estem preocupats per aquest tema, perquè com que passen, ara per exemple han de passar també camions per algunes obres que han fet aquí a la Vila del Teatre i així, és veritat que ens preocupa el fet aquest que s'aixequin, les van arreglar de moment bastant a compte de la garantia, però la veritat és que no he preguntat quan s'acaba aquesta garantia, no ho sé. L'Ajuntament, en representació dels ciutadans, haurà de mantenir-ho, no podem permetre que aquesta obra doncs, no tingui doncs, el nivell de conservació que crec que mereix, i per tant, si s'aixequen, haurem d'anar fent el manteniment i allà, i potser estudiar si és que hi hagués alguna altra mena de solució més definitiva, però no, ho assumirem i ho arreglarem, i volem que el Firalet tingui el millor aspecte possible, que és el que mereix la nostra ciutat.